Ara parlarem sobre ètiques aplicades. L'ètica, si és alguna cosa, és un saber pràctic. És un saber que ens plantegem per orientar l'acció. Aquesta idea d'orientar l'acció a partir de principis és el que anomenem ètica aplicada. L'ètica aplicada ha tingut un gran desenvolupament a finals del segle XX, sobretot a partir de la guerra de Vietnam, a partir d'inclús una mica abans la bomba atòmica, i és segurament el lloc on avui en dia hi ha les discussions, els debats més abrandats, més importants en el món de la filosofia i de les ètiques en general. Segurament, si algú compra llibres de filosofia i d'ètica, sempre trobarà un capítol d'ètica aplicada, perquè avui en dia ens trobem amb una qüestió important, que és la crisi dels grans relats. És a dir, quan cap a 1930, 1940, 1950, semblava que en el món hi havia grans teories que ens havien d'explicar tot el que passava, no sé, el marxisme, el cristianisme. En els últims 30-40 anys del segle passat, aquestes grans explicacions globals van entrar en crisi i ara ens plantegem la qüestió de la tècnica i la qüestió de fins a quin punt la tecnologia ens està canviant la vida. I per això necessitem una ètica aplicada. Bé, l'ètica aplicada és un intent de fer dues coses. Per una banda, de veure què està canviant en el món, com la tècnica canvia la meva forma de viure i fa possibles coses que jo abans no hauria pogut fer. Per exemple, gravar aquest vídeo fa 40 anys no hauria estat possible. Per tant, la tecnologia ens fa possibles coses que els nostres pares, els nostres avis no haguessin pogut fer. O que inclús nosaltres mateixos, fins i tot nosaltres mateixos, fa 10, 20, 30 anys no hauríem pogut fer. Per tant, la tècnica ens canvia la vida. I d'altra banda, hi ha una qüestió que és també essencial. Els homes necessitem projectes de comprensió de la realitat. Necessitem teories per entendre el món. No ets humà si vius només responent a allò que et passa com si fossis com si t'estiguessin donant cops constantment. Per ser humà has de tenir uns quants principis per anar per la vida. I això són les grans teories morals. L'aristotelisme, el kantisme, l'utilitarisme, el que sigui, donen grans explicacions globals. Llavors, la qüestió de l'ètica aplicada és precisament aquesta. Com portar a la pràctica aquests principis morals que donen sentit a la nostra vida, que ens orienten en general, en situacions molt canviants, molt transformades. Aquesta és la qüestió que ens plantegem en aquest mòdul. Per nosaltres, ètica aplicada vol dir consciència de la responsabilitat que tenim davant la tècnica, davant la tecnologia, davant el canvi de les coses que s'ha produït en el món en aquests últims anys, a partir de principis que intenten ser racionals. Les ètiques aplicades són un gran bosc. Hi ha molts tipus d'ètiques aplicades. L'ètica aplicada més coneguda segurament és la bioètica. I aquí m'interessa fer una explicació perquè a partir de la bioètica podrem entendre altres ètiques aplicades. La bioètica no és l'ètica dels metges. La bioètica és l'ètica de la medicina en general. I en la medicina en general hi ha molts elements. Hi ha els metges, els pacients, digue-li usuaris de la sanitat, que ara li diuen usuaris de la sanitat, els metges, els pacients, els usuaris de la sanitat, el sistema tècnic, el sistema tecnològic i l'economia que ens permet que una societat pugui funcionar. És a dir, hi ha un sistema de salut nacional que pot pagar unes operacions i altres no les pot pagar. Per tant, aquí hi ha discussions que no són només de metges. Abans el metge deia què he de fer i tenia una resposta, el codi hipocràtic. El codi hipocràtic venia fins i tot de Grècia. Hem de defensar la vida, hem de defensar la salut, etc. Avui en dia hi ha molta més gent que es planteja aquesta qüestió. Per tant, l'ètica aplicada, que és un invent que va fer un personatge molt curiós, que es deia Van Rensselaer Potter. Potter avui en dia és un nom fàcil de recordar perquè hi ha el Harry Potter, però... Llavors, Van Rensselaer Potter va escriure un llibre fonamental, que es diu Bioethics, A Bridge to Future, bioètica, un pont cap al futur, en què es plantejava que havíem de fer un pont entre les humanitats i les ciències mèdiques. Imagineu-vos que tenim una persona que té un càncer, i aquesta persona que té un càncer està patint. El dolor d'aquesta persona no és un problema de medicina, és un problema moral. I el metge es planteja aquest problema moral. Per tant, hem de buscar solucions a aquesta qüestió. El plantejament que fa Van Rensselaer Potter
Després, a partir d'una sèrie de deixebles, d'una sèrie de comissions, etc., això ja us ho explicaran durant el curs, es converteix en el que es diu l'enfocament principalista. Hi ha uns quants principis que són bàsics per anar en ètica aplicada, en bioètica sobretot, i després en moltes altres ètiques. El principi bàsic de l'ètica aplicada és el principi d'autonomia. El meu cos és meu, ningú pot fer res sobre el meu cos que jo no vulgui. Com a conseqüència del principi d'autonomia, que en diuen el PA, això és molt fàcil de recordar perquè és PA, hi ha el PB, el principi de beneficència, cal fer el bé. En ètica aplicada, el segon principi és cal fer el bé, beneficència. Però no qualsevol bé, el PB està subordinat al PA, és a dir, cal fer el bé, però aquell bé que necessita la persona, que vol la persona i que ha de ser discutit amb el pacient, amb el malalt, etc. El tercer principi, a part del principi d'autonomia i el principi de beneficència, és com l'altra cara del principi de beneficència, es diu el principi de no maleficència. Moltes vegades no podem fer el bé, el pacient se'ns mor. I per tant, en comptes de fer el bé, podem intentar una altra cosa, que és no fer el mal. I finalment hi ha un quart principi, que és el principi de justícia. És a dir, tothom ha de tenir igual dret a la salut. I aquesta qüestió de què és la justícia és una qüestió complicada i difícil. Per exemple, què passa quan tenim només un cor per trasplantar i en canvi tenim 3 o 4 persones per trasplantar-lo, aquest cor? Quins criteris de justícia hem d'aplicar en aquesta situació? Per tant, doncs, tenim que l'ètica aplicada, tal com la veurem aquí, és una ètica de la tècnica i és una ètica que es planteja a base de principis. Principi d'autonomia, principi de beneficència, principi de maleficència, principi de justícia. En les ètiques de la tècnica i en les ètiques del medi ambient i tal, més o menys aquests principis s'apliquen també d'una forma creativa. Ara bé, hi ha un personatge que heu de recordar sempre, que és Hans Jonas, el personatge que ens va explicar la importància de la responsabilitat. Qualsevol ètica aplicada implica una opció per la responsabilitat, en el sentit que hem de ser capaços de respondre a les necessitats de la tècnica. La responsabilitat és el criteri a partir del qual tots els altres criteris tenen sentit. I d'això en parlarem al llarg d'aquest curs. Moltes gràcies i bon estudi.